Jugar a atrapar, tocar la trompeta, seure en una cadira estirat al terra, patinar o fer petons. Aquestes són algunes de les interpretacions que Pobles en Dansa va ensenyar la nit de divendres i dissabte al Centre Cultural. Ja fa temps que els artistes amateurs d'aquest projecte assagen per separat, però sabem que l'espectacle final el viuran amb d'altres artistes amateurs de pobles propers al seu. A Pobles en Dansa, els municipis es fan còmplices i ballen i actuen plegats. Junts ballen, juguen, ploren i es deixen portar pel mar. I és que Pobles en Dansa vol ampliar l'exercici de la dansa i adaptar-lo a l'identitat de cada poble mostrant-ne les seves peculiaritats. Així, sobre l'escenari s'hi va poder veure un espectacle ple d'exercicis que s'havien treballat als assajos, de canvis de situació i ambientació, i on cadascú s'hi expressava a la seva manera. Des de la companyia d'Álvaro de la Peña i Lia Khan, es va poder veure, doncs, una manera de fer dansa professional diferent i orgànica.